L'alcalde de l'Ampolla, Paco Arasa, ha negat taxativament cap mena d'odi cap a la Creu Roja i ha lamentat l'ús polític que s'està fent des del grup municipal d'Esquerra Millorem l'Ampolla. En cap moment se'ls ha expulsat, en cap moment se'ls ha marginat i en cap moment, com se dia també aquest perfil fals, o no sé què ho dia, que l'alcalde odia la Creu Roja. Bueno, cada un és lliure el que digui, el que vulgui, però és totalment fals. Sempre hem col·laborat, portem uns anys treballant i seguirem col·laborant i sóc inclús soci local de la Creu Roja. Per tant, en cap moment se poden fer aquest tipus d'afirmacions i de comentaris. No? L'entitat havia guanyat el contracte de vigilància a les platges, però com que no van poder assumir-ho tot, van haver de renunciar-hi i el consistori va buscar les alternatives possibles d'acord amb la llei de contractació. La situació és esta, vostès han de complir o vostès han de renunciar. No podem dir ara anem a canviar el sentit, el contingut de la licitació, no es pot fer, no pot reduir ara una platja o reduir personal. Perquè altres es podien queixar altres empreses i podien denunciar el contracte d'altres empreses. L'única sortida que havia, si no havia personal, vam parlar amb Madrid, no havia cap manera, era renunciar. I el que va fer l'empresa el 14 o 15 de juny, la Creu Roja en aquest cas, va ser renunciar a la licitació que havia guanyat per a 4 anys. Per tant, a partir d'aquí no podem fer una altra cosa que buscar una empresa de forma urgent. Quant a les ordenances municipals, l'Ampolla també haurà de repercutir el cost de la recollida d'escombraries que s'incrementarà fins als 125 euros anuals. Ara s'ha avançat inversions importants per al 2025, com la reforma de l'entrada al municipi, el canvi a aigua salada de la piscina municipal o posar més plaques solars a les instal·lacions municipals per reduir la factura energètica.